Omplir el dipòsit del cotxe és cada cop més car. La benzina i el gasoil es situen en preus rècord després que s'han encarit un 6 i un 4% respectivament des d'inicis d'any. La benzinera de l'hipermercat Esclat, situada al municipi de Vinyols i els Arcs, però prop de l'entrada al nucli de Cambrils, és la més barata de la zona. És per això que cada vegada hi ha més persones que opten per desplaçar-se fins a l'hipermercat per omplir el dipòsit. On s'ha registrat un descens del consum és amb el gasoil agrícola. Els agricultors no volen ja ni pagar ni comprar gasoil perquè el preu del dièsel ja és que no li surt a compte, no? Encendre el tractor per el benefici que portarà la seva collita. O sigui, està igual que amb els demés productes també són cars, però el client normal, pues, com ho té que agafar per nassos, pues ho compra. Però sí que és veritat que la gent es queixa bastant del preu del producte. On també han pujat els impostos és en el tabac, que costa entre 20 i 25 cèntims més. D'aquesta manera, molts fumadors opten cada vegada més per comprar el conegut com a tabac de liar. Tot i això, els estancs asseguren que des de fa un parell de setmanes tenen problemes per poder oferir les marques més barates.